Després que l'any passat la pluja obligués a les confradies a guardar els passos, aquest diumenge de Rams milers de persones van omplir els carrers de Tortosa per seguir la processó de la Passió, on hi van prendre part 10 confradies, 11 passos i més de 1.700 natzarens. Així, el bon temps va permetre que la processó de la Passió, amb més de 200 anys d'història, lluís pels carrers de la ciutat. La processó va sortir del Palau Episcopal a les 8 de la tarda i els armats de Flix van ser els encarregats d'obrir el seguici. En aquesta ocasió, l'agrupació de confraries de Setmana Santa de Tortosa va decidir que el portador de la nova bandera de l'agrupació fos el president de l'agrupació d'associacions de confraries de Setmana Santa de Tarragona, Joan Ignasi Boada. De fet, enguany la processó de la Passió va comptar amb la presència dels natzarens de Tarragona i també dels timbals del Sant Crist de la Pau. També cal destacar que enguany la confraria de la Puríssima Sang celebra 450 anys. Aquesta confraria és l'única que compta amb 2 passos. Es tracta de la coronació d'espines de Claudi Rius de l'any 1958 i la Verge de les Angoixes d'Àngel Costa de l'any 1999. Els actes de la Setmana Santa a Tortosa conclouran el divendres amb la processó de l'enterrament.
están todos los trastes de la pasión. La bolsa del estrecho de la creu, Opal, la Evangelis, Cádiz, Rado, Bravo, no té notado, se van jugar el nom de Jesús.